a cantar, vull dir que no us preocupeu, tot i que això sembla més una partitura de músic que no pas una altra cosa. En qualsevol cas, jo crec que si estem aquí pràcticament 2 anys després d'haver creat el procés constituent, estem justament per intentar fer una cosa que, si veiem el títol de l'acte, és com guanyar les properes eleccions i obrir un procés constituent, que és una cosa que fa pràcticament menys de 3 anys hagués semblat pràcticament ciència-ficció. I que avui justament no és ciència-ficció. Avui és possible plantejar com guanyar unes eleccions i com guanyar més coses i obrir un procés constituent. I per què avui no és ciència-ficció plantejar-se això? No és ciència-ficció perquè fa 3 anys que el sistema polític català s'està implosionant a càmera lenta degut al doble impacte del moviment sobiranista i el 15M. Avui no és ciència-ficció plantejar que podem guanyar perquè la dreta catalana, malgrat tot, fa front a una crisi històrica com mai havien tingut. L'Artur Mas, tot i que ens fa ballar cada dia, dirigeix aquest país al capdavant d'un partit que no té ni un 25% d'intenció de vot al sondeig. Dirigeix aquest país amb un partit que ni tan sols li donen 40 diputats en les enquestes. I l'Artur Mas dirigeix aquest país amb un partit que està històricament amortitzat i per això darrere tota la farsa de la llista del president l'únic que hi ha és l'intent de la dreta catalana de refundar-se intentant crear un nou partit de dretes i que faci veure que no ho és i cavalgar sobre el moviment sobiranista per tenir 30 anys d'alè. I com que justament això és el que està passant, ens podem plantejar el repte de guanyar, el repte d'intentar ser una majoria per canviar les coses. I des del procés constituent sempre hem tingut clar que hi havia com un doble perill i un doble repte simultani que havíem d'evitar i que havíem de fer en el moment actual. El primer era treure'ns una mica aquest complex de minoria que tots aquells i aquelles que volem canviar les coses fa anys que arrastrem. Complexe de minoria no perquè ningú pugui ser minoria, sinó perquè quan portes 40 anys de derrotes i de derrotes, al final t'acabes caient que ets minoria. Justament amb la crisi això ha canviat i avui som majoria, hi ha una majoria social pel canvi i els que no som majoria són els que estaven acostumats a ser-ho. Aquest és el primer element, treure'ns de sobre el complex de minoria. I una altra qüestió per això és recordar que ser majoria no vol dir adaptar-se. Tenim també masses precedents històrics de que quan algú és majoria ràpidament s'adapta al que hi ha. Sempre hem volgut des del procés mantenir aquest doble repte de ser rupturistes i tenir vocació de majoria. Això és el que hem intentat fer durant 2 anys i això és el que estem treballant. I partíem d'una idea molt simple. Avui en dia podem ser majoria des d'un projecte de ruptura simplement perquè estem en un moment excepcional. I quan es viu un moment excepcional no es pot tenir una política rutinària. Más de lo mismo, la vieja i provada tàctica és un suïcidi en una època excepcional. Tothom que ha intentat afrontar la crisi de forma rutinària no se n'ha sortit. Justament en un moment excepcional calen propostes excepcionals. I la proposta d'intentar articular una majoria per guanyar és una proposta excepcional, una proposta que es pot fer pocs cops en la vida d'una persona. Poques vegades en la vida d'una persona el sistema tremola de forma que sigui possible articular una majoria. Aquesta és una de les poques vegades. Els que van viure algun moment del final del franquisme i el començament de la transició han viscut algun altre moment com aquest. Els que no vam viure ni això estem vivint per primera vegada a casa nostra la possibilitat de que la truita giri de bàndol i estem veient per primer cop a casa nostra la possibilitat d'allò que fins ara associàvem als llibres d'història o associàvem a altres continents com Amèrica Llatina pugui passar aquí. I justament quan passen aquestes oportunitats no convé deixar-les passar, perquè el tren no acostuma a passar 2 vegades. Alguns trens sí, alguns arriben amb retard, en particular els de la Renfe, però no aquests. Els trens del canvi polític, si arriben, arriben quan toquen. I si no els agafes, a la millor toca esperar 40 anys més. Per això des del procés constituent sempre hem tingut clar aquesta idea que en un moment excepcional havíem de ser capaços de plantejar sobre la taula el repte d'articular una majoria i també plantejar que en un espai polític i social tan complex com Catalunya, amb una vida política articulada amb eixos tan complexos d'articular com l'eix sobiranista i l'eix social, intentar articular una majoria de canvi també vol dir algun tipus de dinàmica de confluència. No sopes de sigles, no encaixos de mecano, però sí dinàmiques de confluència, d'escoltar projectes diversos, de fer sumar cultures diverses, de crear ponts d'entesa on el sistema hi crea murs d'insolidaritat, però la idea que per crear una alternativa, avui tots i totes d'alguna forma som les parts, els embrions d'una alternativa que només pot ser resultat d'alguna dinàmica de confluència complicada, complexa, però necessària. Partint de la idea que en un món complex com l'actual, una alternativa tampoc serà simplement
una organització o una sigla o una cosa, i que en un espai polític tan complex com Catalunya, si volem guanyar, no hi ha més remei que entendre'ns i posar-nos d'acord gent que estem d'acord amb l'essencial, tot i que tenim diferències sovint importants, però que no deixen de ser secundàries, i que estem d'acord amb l'essencial i que estem d'acord amb identificar els adversaris. En un moment on justament tenim unes oportunitats però també unes amenaces. Al final la crisi, ja ho sabem, dispara oportunitats i dispara amenaces. Les victòries o les derrotes d'avui seran les victòries o les derrotes de les pròximes dècades. Avui no només ens estem jugant al present, ens estem jugant al futur de moltes dècades. Una victòria avui pot ser decisiva per un punt d'inflexió històric. Una derrota avui la pagarem durant dècades i dècades. Aquesta ha estat una mica la idea que des de sempre ens ha guiat des del procés constituent per intentar tirar endavant aquest bloc de majoria, aquest bloc majoritari i de ruptura. Partint de la idea molt simple, ens diuen que la crisi és un túnel, i ja ho sabem, i fa molts anys que estem al túnel, però el que no ens diuen és que el túnel té dues sortides. Una és la seva sortida de la crisi, la sortida de les desigualtats, el Mad Max de les desigualtats, el Blade Runner de les retallades. L'altra sortida és el procés constituent, no nosaltres, la idea d'obrir un procés constituent per repensar quin model de Catalunya en el terreny social, nacional i democràtic. I justament aquesta és la idea que fa 2 anys que estem treballant i amb la qual volem seguir treballant fins l'últim moment. Sabem perfectament que no hi ha cap garantia de victòria, no tenim certesa de victòria, però sí que tenim la certesa que el que fem és molt necessari. I en cas que tinguem èxit, l'èxit no serà del procés constituent, l'èxit d'un bloc de majoria serà un èxit de totes i de tots que el facin possible. Nosaltres serem simplement un component més que ha posat sobre la taula una necessitat que, per altra banda, està clamant al cel. I també sabem que si malgrat tot no aconseguim aquest bloc de majories, seguirem treballant per això i que si al final no és possible el canvi social que desitgem, com a mínim per nosaltres no haurà estat. Gràcies.